Qubin és una empresa desenvolupadora de software d'un sistema de gestió d'esdeveniments per a entitats culturals i esportives. Nuestra misión es proporcionar a nuestros clientes una herramienta para la gestión y venta de sus eventos. Nos gusta considerarnos partner tecnológico de nuestros clientes. No somos una tiquetera al uso de las que cobra una comisión por venta de entradas, sino que lo que hacemos es proporcionarles una herramienta y los servicios para que ellos se puedan autogestionar y vender por sus propios canales los eventos que organizan. Para poder afrontar grandes retos como la organización de eventos internacionales o eventos que tienen grandes picos de demanda, tuvimos que buscar un partner que nos ayudara a gestionar una infraestructura que nos permitiera dar el nivel de servicio requerido para estos eventos. Per exemple, en l'última edició de la Final Four d'Eurogiro, vam arribar a fer més de 1.400 operacions en la primera mitja hora. Això suposa quasi 4.000 entrades venudes en la primera mitja hora. Es van exhaurir. Això és les qüestions en què nosaltres hem de demostrar que tenim una bona infraestructura. En una cosa que ens han ajudat moltíssim i que ens ha anat molt bé ha sigut el tema d'adaptar tota l'aplicació cap al cloud. Ens han explicat exactament quina és la millor manera de fer que l'aplicació pugui escalar per fer servir totes les possibilitats que el cloud dona per absorbir grans volums de clients i poder servir ràpidament i que fins i tot quan hi ha un pic que la mateixa aplicació sigui capaç de créixer per absorbir tot aquest volum de dades. Sobretot el que més valoro de la relació amb Capcide és l'assessorament, l'aconsellar-nos de quina manera podem ser més eficients, estalviar-nos diners. Això és una part importantíssima. Creo que uno de los factores que hace que los clientes nos elijan son las garantías de servicio que podemos ofrecer. Al final, todos nuestros clientes tienen una actividad pública, están muy expuestos, tienen marcas con mucha reputación y digamos que se juegan mucho al apostar por nosotros. Entonces, nosotros tenemos que ser capaces de ofrecerles un nivel de servicio y unas garantías que hagan que ellos puedan mantener esa reputación. El contar con Capcide para gestionar nuestra plataforma permite que nosotros nos podamos concentrar en el desarrollo de nuestra aplicación y en nuestros clientes. A Qubin estem segurs de que amb la qualitat del servei que ens ofereix Capcide estem totalment preparats per assolir clients de nivell internacional o grans esdeveniments com els que ja hem fet.